Los empresarios del futuro son los emprendedores del presente. El diseño, la informática y la robótica son algunos de los sectores amb més demanda potencial de profesionales. Empresas como l'Olutina Innova Didàctic ayudan a desenvolupar las capacidades innovadoras y emprendedoras de los nens y nenes amb diversos cursos extraescolars. Un de ellos es el d'aprendre a dissenyar peces que es poden produir a través de impresores 3D. Coneixem aquest curs de la mà de la nostra companya Paula Núñez y un de los monitors de los cursos d'Innova, Sergi Ventura. Avui veurem que Innova Didàctic van més enllà de la robòtica perquè us ensenyarem que nens, joves i adults poden aprendre a fer servir molt fàcilment una impressora 3D participant en els cursos extraescolars que es fan aquí. Sergi, què s'ha de tenir a part d'una impressora per aprendre-la a fer servir? Doncs bé, primer de tot, tenir moltes ganes d'aprendre i no tenir por d'equivocar-se. Com és el procés per construir, per exemple, una peça com aquesta? Doncs bé, primer l'alumne aprèn com donar play a l'impressora, per dir-ho així. I llavors, mica en mica, anem aprenguent a resoldre problemes, si el fil no surt, si la connexió no està correcta, i mica en mica anem avançant. Però el procés et dona moltes més capacitats que el simple fet, no?, de saber treure una peça de la impressora. Sí, sí, no és només saber fer anar a la impressora, sinó que és també aprendre a dibuixar, buscar per internet models que ja estan fets i descarregar-te'ls per poder-los imprimir tu, i és un procés bastant llarg, sí. Moltes utilitats tenen les impressores 3D, per exemple, en el cas dels nens, el de fabricar joguines, no?, com ara. Sí, sí. Per exemple, un nostre alumne tenia un cotxe de carreres, se li va trencar l'aleró i ell mateix se l'ha fet i ara té un aleró fet amb una impressora 3D. Buscant el model a internet. Sí, correcte, buscant el model a internet o si es té més traça es pot fer a casa. I també, com dèiem al principi, feu classes per adults, no? Sí, també fem classes per adults, on són més tècniques, hi ha més contingut, però sí, sí, tant per adults com per nens. I les impressores que utilitzeu per imprimir totes aquestes peces també, de fet, es poden trobar aquí, no?, per tenir-les a casa nostra. Sí, si algú està molt entusiasmat amb les impressores i en vol tenir una a casa, doncs cap problema, que nosaltres n'hi vendrem una. De fet, són una tecnologia de futur, no?, les impressores 3D. Sí, sí, són sens dubte de futur, perquè és... si a casa es trenca qualsevol cosa i ens ho volem fer, doncs amb l'impressora serà possible. Doncs Sergi, moltes gràcies. Si us ha picat la curiositat per com aprendre a fer servir una impressora 3D, aquí a Innova Didàctic podeu venir-vos a informar sobre les seves classes extraescolars per nens, joves i adults.